Hola a tots, ja som aquí amb l'Alfons Duran-Pic. Alfons, per fer els Irreductibles, un altre capítol. Un altre. El penúltim d'aquesta temporada, que hem dedicat a repassar, a fer una ullada a com tenim el món, no? A descobrir els canvis que s'estan produint, no? En allò que anomenem l'ordre mundial, no? Qui són els actors principals d'aquesta comèdia o d'aquest drama, no? La setmana passada vam analitzar a fons Israel, te'n recordes? Jo vull recordar una vegada més que quan diem que som els irreductibles vol dir que nosaltres deixem les banderes i les opinions als calaixos, no? I el que fem és analitzar tot, no? Això que a vegades en el mainstream tampoc no s'analitza, perquè com que el mainstream ja va per una banda, ja no es para a pensar què passa, no? I a donar informacions que ens expliquen moltes coses dels conflictes, no? I en el cas d'Israel, com tots els altres, és claríssim, no? Doncs bé, la setmana passada ens vam posar dins de la pell d'Israel, no? Del govern i de la política israeliana i del conflicte, de la història, i avui ampliarem el focus, obrirem el focus per descobrir aquesta regió, que és un dels polvorins, potser és el polvorí més preocupant del planeta, i ho ha estat sempre i ho serà sempre, no? Probablement. Estem parlant de l'Orient Mitjà, Estem parlant d'Orient Mitjà, sí. Ho és des de fa ben bé mig segle llarg que ho és i ho seguirà sent amb la mesura en què els combustibles fòssils encara siguin claus. És que aquesta és la qüestió, Aquesta sempre és la qüestió. Que encara són claus, perquè encara es parla a vegades del seran, Bitcoin, i ho seran amb un plaç encara raonable, i quan dic raonable... Això ho anoto a la llista de pendents, també, al fons, perquè es ven que això ja s'acaba, que ara... Però no és així. No, en absolut. A part de que hi ha moments en què sembla que els experts diuen que s'acabarà amb un plaç, però després resulta que al cap de poc temps uns altres experts diuen que no, que això s'allarga molt més. Potser també ens ho venen o ens ho expliquen així per algun motiu. En tot cas, tanco el parèntesi, però és un tema interessant a tractar potser en altres temporades o en altres ocasions. Va, som-hi. Bé. Obrim el focus... Obrim el focus d'Orient Mitjà. I què és allò? Allò realment és un... Jo sempre dic que allò és un polvorí. I ho és perquè s'entrecreuen diverses coses. Una, posicions de naturalesa política, econòmica, però després allà compta molt el tema religiós. Ja ho vam veure l'altre dia, com vam parlar d'Israel, el pes de la religió, i si ens oblidem d'Israel, que ja ho vam tractar, anem a parlar dels àrabs, no? I diries, deu haver una bona entesa, en absolut. Això ve de molt lluny. I hem de tirar molt enrere, en aquest cas hem d'anar cap a l'any 600 aproximadament, en què un personatge que era un comerciant, això es diu poc. Jo recordo que arrel d'un treball d'investigació que vaig fer per publicar un llibre sobre el tema del capitalisme, a la Biblioteca Britànica vaig trobar documents que expliquen la història del senyor Mahoma. El senyor Mahoma és un tipus religiós curiosíssim. Primer perquè abans de ser religiós va ser un mercader. Ell tenia molt bona relació, els pares havien mort, però el seu tiet tenia molt bons vincles dintre del món aquell, i gràcies a això tant a Medina com a la Meca es va moure com a mercader. I també una altra cosa curiosíssima, tenint en compte després el que ha passat, és que la seva dona l'ajudava amb els negocis, és a dir, muntaven caravanes que creuaven el territori per portar mercaderia. La seva dona es cuidava de la part financera del tema i ella es cuidava de la gestió. Hi ha un moment a partir a l'entorn dels 40 anys que aquest home fa un canvi parcial, en el sentit de que l'home desenvolupa un pensament religiós, però no deixa de ser un mercader. És a dir, que ell, la primera mesquita que crea, la crea, però també, com que té uns referents comercials, d'alguna manera cobra quota per entrar-hi. Vull dir que sempre es mou aquest home entre una cosa i l'altra. Crea una religió, que és l'islamisme, i també una altra cosa curiosa és que és l'únic, líder religiós que quan es mor és un home ric. Tampoc és curiós, no és corrent això, no és el cas ni de Confucio, ni evidentment de Jesucrist, ni de Lao Tse, de cap d'ells. Bé,
I què passa? Bé, passa que no deixa descendència directa. I aquí està el gran problema, allò que dir, si hagués tingut, doncs no. I aleshores es creen dues línies de pensament que fan... Les dues coincideixen en que abandonen el tema del comerç i aprofunditzen en el tema religiós. Mantenen la força que ja havia creat, la força militar, però abandonen el comerç, que són el que després hem dit els xiites i els sunites. Quina diferència tenen? Bé, els xiites posen al front un gendre d'ell, i en tant que els sunites consideren que això no és correcte perquè ha de ser un col·legi de savis que gestionin allò. I aquí, a partir d'aquí es marca, diguem, una mica la ruptura, una ruptura duríssima entre les dues faccions. Evidentment, l'islam progressa, ho sabem, com a força militar, cobreixen molts territoris, no parlem de l'estat espanyol, evidentment arriben fins a les Gàlies, vull dir, és un imperi allò, però sempre és un imperi militar. És un imperi militar... Hi ha coses curioses que es veu una mica l'esperit comercial d'en Mahoma, que ell, per exemple, retribueix millor els que van a cavall que els que van a peu, és a dir, dels soldats. Vull dir, ell ho té molt clar, ell estableix incentius, vull dir, és un home que es mou així. Però aquest pensament desapareix. Llavors, què queden? Els sunites i els xiites. I els sunites i els xiites, evidentment, persisteixen. El 90% aproximadament de la població islàmica al món és sunita i el 10% xiita. Ara anem al Mig Orient. I què hi ha allà? Allà hi ha tres partners, tres agents importants. Un és Israel, deixem-lo, ja n'hem parlat, i els altres dos quins són? Aràbia Saudita i Iran. Aràbia Saudita, precisament, és el gran líder sunita. Iran és el gran líder xiita, o sigui, enfrontament segur, declarat. Encara que pugui haver en certs moments una espècie de pausa, però va, declarat. Això és molt important perquè l'audiència occidental moltes vegades confon, posa tothom en el mateix sac i no és conscient, no, d'aquesta... Hi ha una diferència substancial. D'aquesta distinció. No? Sí, és una diferència substancial que, a més, de generació en generació continua. Clar, hem dit que el 90% són sunites. I això què vol dir? Que, clar, per exemple, on dominen? En dominen al Mig Orient pràcticament arreu, menys a Iraq, menys a Iemen, fixa't bé, després explicarem per què, i una part del Líbano. Però, evidentment, a Turquia, el gran país islàmic del món, que a vegades no ens oblidem, és Indonèsia, que és un país de 350 milions d'habitants. Allò és sunita, 100% sunita, i tot arreu. Els sunites estan per tot arreu. O sigui, hi ha una espècie de domini, i a més, els sunites, que curiosament van néixer col·legiadament, és a dir, que semblaria que és més democràtic, són els més radicals, més extremistes, perquè aquests persegueixen la tendència wahhabi, que és la tendència ultraortodoxa, fins al punt que encara avui dia hi ha menys, però encara es recorda des de fa molt poc que tu anaves a Riad, a la capital d'Aràbia Saudita, i veies uns ciutadans que anaven sempre emparellats, que portaven un fuet i eren uns policies religiosos que estaven allà per posar ordre amb el fuet. Vull dir, si una dona, sobretot, no anava com tenia que anar. Aquí hi ha consideracions de tota mena. Perquè les diferències entre sunites i xiites... Sí, no, els dos pensen el mateix respecte a l'homosexualitat, respecte a la dona, pensen el mateix, però en el cas dels saudites la cosa és més manifesta al carrer. És una cosa... En tot cas, al fons, el que tenim a l'Orient Mitjà, a banda d'Israel, que allà el tenim, tenim els dos països que d'alguna manera lideren aquests moviments o aquestes famílies musulmanes. Aràbia Saudita és el país que lidera els sunites i Iran el país que lidera el xiisme, no? Correcte. I tots dos tenen petroli. I això és el més important. Clar, perquè dius, però, a veure,
i gas. Llavors comencem per Aràbia Saudita. Aràbia Saudita és un país curiós perquè és un país que bueno, allò era el desert. I llavors l'any 38 doncs una exploració que la fan els britànics, comença a sortir petroli. I el primer que realment es donen compte que és molt important això és el Franklin Delano Roosevelt, president dels Estats Units, que havia guanyat les eleccions 3 vegades seguides, que llavors es podia permetre això. En Roosevelt, en FDR, que va ser per mi el gran president nord-americà, aquest home es dona compte de la importància d'això i llavors el dia de Sant Valentí, curiós, de l'any 45, la guerra s'estava acabant, agafa i se'n va a l'Aràbia Saudita. I pacta un acord amb un jeque àrab, que és la família dels Ibn Saud, que és un tio que mai ha vist el mar. I dic això perquè aquest pacte es signa amb un vaixell americà, que és el Quincy, i aquell tio es queda una mica parat perquè no ha vist mai el mar, no? I què pacten? Doncs pacten una cosa molt senzilla. Jo explotaré aquest petroli que tu tens, et deixaré una mica, però l'explotaré jo a través d'una companyia que jo crearé i et protegiré. És a dir que diguem, en aquell moment és més important la relació entre els Estats Units i l'Aràbia Saudita que no pas la relació entre els Estats Units i Israel. Ja vam veure que això d'Israel, els jueus, és un tema que, evidentment, al 45 tinguem en compte que la força de l'antisemitisme als Estats Units és molt important. Personatges com Manford, el gran president i creador de la marca, és un antisemita declarat. I vull dir, la corrent contra els jueus és important l'any 45. Bé, en Roosevelt ho tanca i diu, bueno, ja tinc assegurat el petroli que el necessitaré. El necessitaré. Bé, aleshores, clar, aquest país s'ha desenvolupat molt en termes d'explotació petrolífera perquè és un país que genera dia a dia, posa al mercat 10 milions de barrils de cru. 10 milions de barrils de cru. A veure, per situar-nos, quants litres hi ha? 160 litres al barril. Això què significa? No solament significa que és el gran productor, també ho és als Estats Units per consum propi, però amb una extracció diferent, perquè fan el fracking, i el fracking és més costós, etc. Però no solament és això, sinó que marca el preu. És a dir, com que el típic, com que domina el mercat per la seva producció, marca el preu i marca també la relació entre el cru i el dòlar. Això és un poder enorme. Això és un poder enorme que després amb el temps constitueix una cosa que es diu l'OPEC. L'OPEC, on s'hi afegeix també Rússia, perquè en totes les històries dels problemes, les sancions, és igual. L'OPEC té un acord amb la Federació Russa perquè els hi convé. És l'Organització de Països Productors. Exacte, és l'Organització de Països Productors i s'hi afegeix Rússia perquè Rússia és un productor molt important. Llavors, continuem. Aquest país, Iran, evidentment progressa menys del que semblava perquè és un país molt tancat, molt radical en termes religiosos, però evidentment que progressa, no falla, progressa. I estableix uns vincles importants amb els Estats Units. La gran companyia que creen els americans es deia Aramco, d'Aràbia, a poc va deixant de ser americana per passar a ser saudita. Quan dic saudita, evidentment vull dir dels jeques, vull dir, és un país, és una autocràcia, vull dir, el que mana és el de dalt de tot. La població saudita avui dia té la població autèntica que ha nascut allí, que és saudita de passaport, té unes condicions de vida molt bones perquè gaudeix de molts avantatges. Ara, és minoritària dintre del país perquè, clar, hi ha molta gent per treball, diguem, de mà d'obra. Allà hi ha de tot, hi ha molts pakistanis, filipins, etc. I després hi ha els expat, que són els mateixos que tenim aquí, que són joves que tenen tecnologies que intervenen en temes de processos de producció. Això ha mantingut el concepte d'un lideratge autàrquic. Allò no és cap democràcia, és una autarquia. T'ho dic perquè dèiem l'altre dia que Israel és una illa, i és veritat, Israel és una illa dintre d'això. Bé,
deixem un moment Aràbia Saudita, amb aquests 10 milions de barrils, amb les reserves de petroli, probablement les primeres o segones més grans del món, i deixem-lo i passem a Iran. Iran, el tema és molt més complex. La seva línia, la seva trajectòria històrica és diferent. Iran, primer, és un país molt antic. L'estat persa és una de les civilitzacions més antigues del món. Ho dic perquè això mereix un respecte. En segon lloc, Aràbia Saudita té aproximadament 2.200.000 quilòmetres quadrats, o sigui, posa-li 4 vegades a l'estat espanyol. I Iran és més petit, però en té 3. Passa que l'Aràbia Saudita té uns 32 milions d'habitants i Iran en té 90. La dimensió poblacional aquí és molt, molt important. És el país realment amb població més gran del Mitjà Orient, més gran de tots. Hem dit que és una civilització molt antiga, que ha passat per diferents posicions, amb dinasties, etc., amb una cultura molt desenvolupada, amb una classe mitja molt interessant, i aquesta gent, en un moment determinat, hi ha un partit, que és el Tudeh, que és un partit, diguem social comunista, que promou un líder, que es deia Mossadegh. I aquest líder, què fa? Nacionalitzar el petroli, que és raonable, perquè a Aràbia Saudita no pregunta a ningú. Vull dir, a Aràbia Saudita es queden les companyies perquè són d'ells i es troba bé. Però clar, què passa? Que això està bé que ho faci Aràbia Saudita perquè té el pacte amb els americans, però no pot fer Iran, i llavors, evidentment, es produeix el 53 un cop d'estat i treuen amb el senyor Mossadegh. I llavors potencien la rama dels Pahlavi, que és una rama... El Xa de Pèrsia. El Xa de Persa, que és un tipus que està allà i que queda bé decorat, però és una marioneta en mans dels americans, com ho és en Zelensky avui dia fins que arriba la revolució a Ucraïna. Fins que arriba la revolució dels Ayatollah, que d'alguna manera els britànics hi ajuden. Vull dir, encara recordo... Jo, mira, a vegades la vida et dona circumstàncies curioses. Nosaltres anàvem en un viatge a la Índia i vam fer nit a Teheran, i el dia abans hi havia hagut una matança en un passeig de Teheran perquè les forces, de la policia, havia agredit contra una manifestació i hi havia hagut molts morts, no? Ho dic perquè aquest és el punt de decantatge. A partir d'aquell moment nosaltres marxem cap a la Índia, però quan tornem d'aquest viatge, va ser un viatge de 30 dies llarg, que vam estar en molts llocs, quan tornem i passem ja ha desaparegut la dinastia dels Pahlavi i hi ha un altre ambient. Encara no ha entrat en Khomeini, però en Khomeini quan entra hi ha unes fotos curioses i és que els pilots l'acompanyen amb una delicadesa amb un avió britànic. 1978. Això sí que és un canvi radical. És un canvi radical perquè són els xiites els que agafen el poder. I eren religiosament, però no tenien el poder. El poder el tenia, evidentment, l'aristocràcia. Teheran és una ciutat que fa pendent, com Barcelona, no? I les classes altes viuen a dalt, les classes baixes viuen a baix. Realment, les classes baixes es manifesten al carrer. Hi ha un referèndum, això no es parla, hi ha un referèndum, com va haver a Crimea l'any 79, el guanyen amb un 95% de la població a favor de la implantació d'un estat islàmic. Estat islàmic perquè la població el vol. I entra en Khomeini. Clar, això al començament sembla agradable, però això no interessa, no convé. Perquè què té Iran? Iran és un productor de petroli. No treu 10 milions de barrils diaris, però només en treu 4. Com Iraq, com Emirats Àrabs Units, 4. Però és que 4 milions de barrils diaris són molts. Més que això. Iran, a més, és el segon país del món en reserves de gas. El primer, ja sabem qui és, la Federació Russa. Ho dic bé? Vincles. O sigui, això s'explica una mica la relació avui dia molt intensa entre la Federació Russa i Iran.
Aleshores, clar, al cap de 2 anys això no agrada. Llavors, el fet de que prosperi l'estat islàmic a Iran, però no tant perquè sigui islàmic, perquè també ho és a l'Aràbia Saudita, però és un islamisme que no agrada, perquè és un islamisme que és antioccidental. A veure, els Wahhabi, a pesar que són molt ultraortodoxos religiosament, els sunites, per l'altre cantó, són molt conservadors i per això es manté la relació amb els Estats Units bé i amb els britànics, en tant que els xiites no. Els xiites no. Llavors, què fan? Animen a Iraq, fixa't, a l'Iraq del Saddam Hussein, 1980, perquè invadeixi Iran. Això és molt gruixut, perquè després sabem el que va passar amb el Saddam Hussein, però qui ajuda a Saddam Hussein perquè invadeixi Iran i durant 8 anys, 80-88, hi hagi una guerra fratricida? Qui fa? Evidentment els americans són els que potencien això. Sempre hi són. I qui financia l'operació? Evidentment, 2 països sunites, Kuwait i Aràbia Saudita, que hi volquen milions i milions de dòlars, dels petrodòlars, però resulta que no guanyen en aquesta guerra els iraquís. És a dir, que al final hi ha una pau establerta després de 8 anys i milions de morts, perquè evidentment els xiites es defensen força bé. S'han endurit, aquesta gent s'han endurit. Això explica també l'enduriment de l'estat islàmic a Iran. És a dir, Iran probablement si haguessin trobat una relació de concòrdia no hagués passat el que va passar. Clar, vas als extrems, no? En una situació de conflicte, no? Radicalitzes molt a tothom, no? Aleshores es creen cossos especials dintre d'Iran per defensar el país, i clar, això la cosa es va complicant. Però clar, ara es produeix un altre fenomen, i és que s'ha potenciant amb el senyor Saddam Hussein, que és el líder d'Iraq. I clar, a Iraq, ja he dit abans, hi ha sunites, però hi ha molts xiites. I xiites estan vinculats a Iran. O sigui que han estat lluitant contra un país que és un país germà en part. Però clar, en Saddam Hussein està agafant massa força. És que, clar, ha sigut el meu amic, però ara ja no convé que sigui el meu amic, no? I per això, d'alguna manera, es provoca perquè Iraq entri a Kuwait. A Kuwait. És que, clar, això és una trampa. És una trampa en Com es fa aquesta provocació? No, bueno, petites entrades i sortides que es diu, coses de... La falsa bandera és un concepte amb estratègia militar, que serveix per dir, bueno, m'han fet això ara i entraré, encara que sigui fer una autoflagel·lació. Jo em faig mal i després dic que ha sigut tu. Clar, que al final el que es vol és l'excusa per derrocar... Exacte. I aleshores és quan realment s'inventen la història de les armes de destrucció massiva. I estem parlant del 2000, 2003. Aquí vull fer una acotació, Alfons, que també, aquest és un tema també a parlar-ne, no? Que jo crec que, clar, parlo per mi, però evidentment parlo pel meu entorn, evidentment per tu, per la majoria de la gent, no? Però tots sabíem que no hi havia armes de destrucció massiva. Tots estàvem veient aquella obra de teatre, aquella comèdia, d'una manera transparent i clara, no? Però la van tirar endavant, no? És a dir, i encara... No sols això, perdona, sinó que entitats tan serioses com la BBC van acceptar-ho, encara que segurament ja sabien que era mentida. Sí. Perquè que amb el senyor José María Aznar, pues, per el senyor José María Aznar ja n'hem parlat. Sí, no, exacte. Però és igual, no? Però altres que no, de l'eclusió del personatge, la foto de les Açores, etc. Sí, exacte. Que també tenia un punt ridícul, perquè al final... Sí, tot plegat era molt ridícul, però era. I diguem, però jo el que em sorprèn més és que persones amb un nivell intel·lectual notable com la Condoleezza Rice, que estava dintre del govern del senyor Bush Jr., que és una dona que és una dona que ha passat per Stanford, que és una dona amb una formació intel·lectual potent,
no diguis res. Això no, home, qui paga mana, no? Sí, però és que i l'interès, no? Aquest tema és una cosa curiosa. A veure, són gent que ja tenen una posició econòmica molt folgada. No en necessiten. La pàtria, doncs, no sé. Sí, jo què sé. Perdona, que t'he interromput, Ho he volgut dir, i aquest és un tema que també està molt bé de notar-lo a la nostra llista, per les properes temporades, si les podem arribar a fer o les fem, que això vosaltres també haureu de dir alguna cosa d'això. Segur. Perquè al final fem les coses perquè hi hagi un ressò, no? Però, no sé, és un tema molt interessant de veure com es controla l'opinió pública i com la impotència que genera veure com una mentida... Això també té referències històriques i cites històriques. Ho estàs veient com la mentida, a través de la propagació dels mitjans oficials, es converteix en una veritat per bona part de la població, no? Per la majoria. És a dir... Basta, ja ho tenen, doncs. El vincle diguem, és conegut pels analistes. Hi ha unes forces d'èlit que controlen el món, que són forces que pertanyen fonamentalment al món econòmic, que pertanyen als avui dia als grans fons d'inversió, sobretot als gestors d'actius i després a les famílies històriques, per dir alguna cosa, Rothschild, ja vam citar l'altre dia, que continuen existint, perquè clar, a veure, perquè la gent, per exemple, posaré un exemple, qui creus tu que mana a The Economist des del punt de vista de la propietat? Saps de qui és el 80% de la propietat de The Economist? Pues que ho dic perquè The Economist és un dels pals de paller que fixa una mica la línia del món de la comunicació. Aproximadament el 40% la família Rothschild i el 40% la família Agnelli, la família Fiat and so on. És a dir, això és el 80% de la propietat. És a dir, els mitjans estan en mans del poder i el poder fixa la línia d'actuació. Llavors, a partir d'aquí hi ha una subsidiarietat, és a dir, hi ha un conjunt de mitjans de menys nivell, però que segueixen la roda, que segueixen la roda, perquè si no segueixen la roda seran sancionats d'alguna manera. És a dir, perquè després venen els polítics, que jo he dit moltes vegades que són una gent, diguem, ben remunerada, però que són empleats del poder. Ells es creuen que són molt importants. És a dir, però el Macron, per exemple, que és un home que ha treballat a banca privada de Rothschild, si se surt del camí, evidentment, la família el traurà. Així de clar. Ara dius, no, és que és president, però sí, és igual, és un empleat. És un empleat, i l'Starman un altre empleat. I el Merz un empleat de BlackRock. I ara que parlaves de la premsa, és que clar, això també és per un altre programa, però és que no tenim premsa independent ni lliure. Ni premsa, ni ràdio, ni televisió. Aquí a Catalunya la premsa... Els diaris més importants són subvencionats. Són diaris públics. Absolutament. Clar, però fixa't, i llavors dius, bueno, i llavors de què viuen? Viuen de les subvencions de què? I de la publicitat d'institucions. I per tant, què publiquen? Clar, publiquen el que els hi manen que publiquin, però és que a la seva vegada aquests polítics que són els que subvencionen també depenen, tornem enrere, a l'èlite del poder, que és la que els controla. Així de clar. I la roda funciona així. I llavors, clar, el ciutadà mig, que ja vol atrafegat, pobre, amb el dia a dia, amb la seva vida dia a dia, doncs, clar, posa la tele, posa la nostra, que deien abans, la nostra no ha sigut mai, però ells s'ho creuen, els expliquen una pel·lícula i s'ho en passen. Alfons, tornem a l'Orient Mitjà. Has esmentat ja a Kuwait, arran de la invasió, que va provocar la guerra contra Iraq, les armes de destrucció massiva. Completa'ns una mica la fotografia de l'Orient Mitjà. Hi ha altres petits estats allà? Hi ha petits estats... Que ara els veiem a les samarretes de molts equips de futbol. Sí, són petits estats però importants. El que passa és que tots tenen una espècie de dependència sunnita respecte a l'Aràbia Saudita. És a dir, Iraq es mou a cavall, Iraq va quedar destrossat per els americans, i després van marxar, encara tenen certs interessos. Allò està una mica restablert, però no és un país tan destrossat com pot ser altres països, com pot ser el Líban, desgraciadament, que era la Suïssa del Mitjà Orient, i no parlem de Líbia, vull dir, és que
els americans realment han acabat en tot el que ha aixecat una mica el cap. I per això estan enfrontats a Iran, perquè no poden amb Iran, i ja veiem per què. Perquè, clar, si resulta que és el segon, el que té més reserves de gas després de Rússia, i com hem dit més, quan vam parlar de Xina, que hi ha una línia fèrrea de mercaderies que va des d'una província de Xina fins a prop de Teheran, dins ja de lo que és Iran. Llavors, clar, això no es pot tocar massa. Ara, llavors, altres països, sí. Hi ha Kuwait. Kuwait és un país que també... És a dir, entenem que, perdona, que Rússia, per una banda, i la Xina estan exercint dissuasió ni més ni menys respecte als Estats Units i el que pugui fer o no a Iran, no? Sí, perquè, a veure, semblava en un moment determinat, arrel dels conflictes de Síria, on Rússia tenia 2 bases, i les té encara que no són operatives, però les té, semblava que amb el conflicte de Síria es retiraven, però no és cert, no s'han retirat, perquè suposo que hauran pensat mancomunadament que mentre hi hagi petroli s'ha d'estar allà. Això li interessa més a Xina que a la Federació Russa, perquè Xina té més mancances de petroli. Ara, també hi ha Oman, també hi ha Emirats Àrabs Units, que són països que, tenen una producció també diària important. Bahrein, no?, també. Bahrein. És a dir, aquests països estan allà, però segueixen les línies de l'OPEC i segueixen les línies del líder. I el Iemen, que abans has dit que hi havia un element... Sí, el Iemen, clar... Hi ha un conflicte aquí també, no? Allà hi ha un conflicte perquè, clar, és la cua geogràficament de l'Aràbia Saudita, però està en un lloc important, com està Iran, per cert, perquè Iran pot tancar l'estret d'Hormuz i allò es crea un conflicte gravíssim. Iemen és una mica allò de la mosca aquesta que emprenya. Per què? Perquè allà el domini és xiita d'entrada. Llavors, clar que Iran els ha ajudat, és lògic, són els seus. I aquesta gent semblava que no tenien capacitat militar, però la tenen, ho han demostrat. S'han carregat algun vaixell que passava per allà, han sigut bombardejats d'una manera sana a la capital, d'una manera terrible. Allà hi ha una guerra civil que guanyen els xiites de llarg, sempre dominen, però venen els saudites durant bastant temps, i potser encara, a l'aviació saudita, amb avions nord-americans, i els britànics fan sempre el que els diuen als caps, van bombardejant, però a pesar de tot no els han pogut matar a tots. Per tant, Iemen és un camp de batalla entre xiites i sunnites, que evidentment aquí hi ha suports... Sunnites més anglosaxons. Més anglosaxons. Sí. Clar, si aquí aleshores hi ha les famílies de... Les famílies de... Sí. Clar, és el mateix que passa al Líban, perquè Hezbollah és una força que està sempre... Ara sembla que l'hagin fet malbé, que se l'hagin carregat, però no. Mai es poden carregar aquestes forces. Quan parlàvem d'Israel l'altre dia, dèiem que aquestes unitats militars islàmiques mai moriran. Algunes d'elles viuen del conflicte, tot s'ha de dir. És a dir, sense conflicte no tenen raó de ser. I això, atenció, i ho repeteixo perquè això és important. Si no hi ha conflicte, tampoc tenen raó de ser aquestes forces militars. I aquestes forces militars, si a més hi ha un component religiós pel mig, la cosa és complicada. Alfons, em venen al cap ara altres episodis, no? que ens fan dur la mirada cap a l'Orient Mitjà. Sí. Els atemptats a Nova York, personatges com Bin Laden, el conflicte sirià i com ha acabat, no? De la manera com ha acabat i amb qui està controlant ara el país, no? Després del règim de l'Assad. Tots aquests elements també per acabar de fer aquesta visió del polvorí, no? Mira, l'estat islàmic, per exemple, no? També... Fixa't, aquí hi ha una cosa. El senyor Osama Bin Laden és una de les famílies més riques de l'Aràbia Saudita. La família Bin Laden tenia interessos notables amb la família directa, amb la família Bush. Interessos directes en molts aspectes.
quan es produeix els atentats, hores abans surten avions de la família Bin Laden cap a Aràbia Saudita. Això fa que s'hagi, per alguns analistes, apuntat la hipòtesi d'una certa conspiració. És a dir, en aquell moment potser convenia... El que passa que a vegades aquestes coses surten malament. Potser convenia fer una mica de soroll per provocar una resposta molt dura contra l'islamisme que hi havia als Estats Units, amb nacionalitat nord-americana. No se sap, però és una hipòtesi. És a dir que, cuidado, quan la Unió Soviètica encara erròniament invadeix Afganistan, i invadeix Afganistan perquè té por de la força islamista. Qui ajuda els guerrillers? Evidentment, els Estats Units, ja hi som, i l'Aràbia Saudita. No solament això, sinó que l'Aràbia Saudita financia camps d'entrenament a Peshawar, que és una zona de Pakistan, per lluitar contra els russos o els soviètics d'Afganistan. O sigui, és una cosa que dius que aquí... Aquí al final el poder no té cap problema amb donar suport a uns o altres, ara uns i després els... Canvia de samarreta quan li convé. Fer créixer Saddam Hussein i després derrocar-lo, no? Perquè, fixa't bé, després, arrel de les Torres Bessones que tu has apuntat, es produeix aquesta reacció. Els americans primer entren d'una forma terrible a Iraq, però és que també van a Afganistan, on després han de sortir per cames, perquè surten per cames. Perquè jo recordo, i tu també l'has recordat, aquells avions amb la gent corrent per pujar-se a l'avió, que és exactament el mateix que va passar a Vietnam. El mateix. Perquè tenim un vídeo de Vietnam, però és que hi ha molts vídeos de l'ambaixada nord-americana d'això. A Saigon surten molts helicòpters, no un helicòpter, molts helicòpters carregant de gent perquè se'n vagin. Surten per cames, i a Afganistan igual. I els talibans avui dia fan el que els donen la gana. És a dir, els americans no volen saber res. I no oblidem que Afganistan és el primer país productor d'opi del món. Estan molt preocupats per la coca de Colòmbia, i no estan preocupats per l'opi d'Afganistan. No, i una cosa, Alfons, si hi havia Bin Laden al darrere dels atentats de l'11 de setembre... Se suposa, no? Sí. Clar, la resposta no és a Aràbia Saudita, no? És a dir, aquí aleshores ja juguem a la confusió, no? Sí, juguem a la confusió, perquè per sistema juga a la confusió. Hi ha una cosa que sí que no voldria abans que acabéssim aquest... Sí, anem tancant aquest tema, que hem de fer un per cert també, que és superinteressant. Hi ha un tema aquí que és molt important, i és el tema de que hi ha un altre estat petit, que és Qatar, que també ha jugat una cosa, que és la combinació que també ha jugat Kuwait, la combinació de petroli i luxe. És a dir, resulta que s'han transformat en centres de luxe. Per qui? Els occidentals rics se'n van els grans jugadors de tennis, quan es jubilen, se'n van allà. Llavors hi ha pistes, què et diria jo, d'esquí enmig del desert, coses estrambòtiques, no? Sí. Però Qatar ha fet una cosa molt intel·ligent. O sigui, el que mana allà, el jeque d'allà, ha fet una cosa molt intel·ligent, li ha sortit rodona, i és crear un canal de comunicació, que és Al Jazeera, que avui dia és un dels canals de comunicació independents més escoltats i visualitzats del món. Del món. Dirigits per personal majoritàriament britànic, però amb una línia editorial molt independent, tot s'ha de dir, s'ha de respectar, més independent que la BBC famosa, més independent que les cadenes NPR nord-americanes, que són públiques. És a dir, Al Jazeera és sorprenent. A vegades sí que és cert que es nota un cert biaix, però molt lleuger. És a dir, sembla que ho vigilen molt. Van cap a afavorir els sunites, sí, però no es veu. No s'aprecia. Però la informació, que és l'important d'ells, de política internacional, la tenen molt ben coberta. Els millors, que han mort molts col·laboradors, els millors que han ofert informacions directes de la Franja de Gaza han sigut ells. Al Jazeera es calcula que porten morts
són periodistes o col·laboradors de periodistes. Bueno, són periodistes, si vols tu, no són d'ofici, però bé, a l'entorn de 150 morts han tingut al Jazeera. I continua informant des de Gaza. És a dir, això els hi ha donat, perquè altres països han tret totes les cadenes. Ara l'Arabia, però no, res de res. No. Vull dir, t'ho dic perquè aquests han establert una línia de domini diferent. Hi ha moltes maneres de dominar el món. I aquests no envien avions, però estan fent una feina important, que a més d'alguna manera ve a vendre la idea de que som islàmics però som civilitzats, cosa molt difícil de compaginar. Alfons, fem el per cert? Fem el per cert. Per cert, inquietant. El retorn del servei militar, no? Sí, això... A les latituds occidentals europees, ara ho veiem a Alemanya, no? Què està passant amb això? Això és inquietant, és molt inquietant. El primer que va manifestar-se amb això va ser el senyoret, jo sempre li dic senyoret Macron, perquè és petitet i ben perquè tu li vius, perdona, tu li veus els fils, veus els fils de la titella. Sí, tots ells, però aquest és més fàcil de moure perquè és petitet. El senyoret Macron va ser el primer que va parlar de tornar a recuperar la mili, no? No obligatòria. Jo sempre dic, quan ho diuen, quan ja ho estan vivint davant d'uns micròfons, és que ja tenen molt pensat què és el que volen i per què ho fan. A sobre resulta que, clar, qui està molt content? Evidentment els militars, perquè és clar, si en lloc de tindre mercenaris tenen, perquè els altres són mercenaris o fan la carrera militar o són mercenaris contractats. Si poden tindre la població, millor que millor. De moment ha començat una forma suau. Dintre del que cap França hi ha hagut una crítica per part no solament dels mitjans, sinó també dels sindicats, dels col·lectius civils. A veure, què és això? Vull dir, sembla que ha anat a menys, però la cosa s'ha posat més greu a Alemanya. Per què? Perquè Alemanya, i això no té ni 2 setmanes, Alemanya, com sempre, això ho ha fet passar pel Parlament. Això és molt gruixut, ja. Llavors, no és un decret llei. No. Ho ha fet passar pel Parlament. Llavors, evidentment, el ministre de Defensa alemany, Pistorius, és un bel·ligerant total. Jo crec que s'aixeca cada dia amb una bomba a la butxaca, no sé. Però el procés que han fet... Hi ha titelles i titelles, també. El procés que han fet és el següent. És a dir, de moment s'ha aprovat que hi hagi de nou el servei militar, però voluntari. Però hi ha una cosa aquí que clar, aixeca les alarmes. Voluntari, però ara s'obliga a tots els xicots a partir dels 18 amb una franja d'edat a que passin un examen mèdic. O sigui, avui dia, en aquest moment, avui i ahir, els xicots d'aquestes edats estan rebent unes cartes en què se'ls comunica que han d'anar a fer-se una revisió mèdica. Això és entrar en la vida privada de milions de nanos però que s'han cregut. Diuen que això no fa mal. És a dir, quan li van dir, però com és això? Bueno, sempre va bé fer una revisió mèdica, però què és això? És a dir, i llavors, a partir de la revisió, se'ls fa una oferta econòmica. És a dir, això és coacció. Perdona, se'ls fa una oferta econòmica per entrar a files. Per entrar a files. Per entrar a l'exèrcit. Per entrar a l'exèrcit, sí. I en funció dels resultats. És a dir, si veuen que ets un tio fort, que tens unes determinades característiques... Sí, clar, si estàs... Va així això? Sí, clar, si estàs... Però què m'estàs dient? Doncs això és com és. Perquè, a part de que aquí, a part de la informació que jo he rebut de diferents fonts, però és que jo tinc col·legues alemans ja ho sé. que m'han informat directament. Potser els seus fills s'hi estan trobant. No, els seus nets, en aquest cas. Però directament, i que estan indignats. Home, és que... Perquè, bueno, s'ha creat ja alguns col·lectius que volen presentar demandes, però passa que tot està pringat, que dic jo, No hi confio en els tribunals, tampoc, en aquests tribunals. Però és molt gruixut, això, molt gruixut.
perquè primer et faran un perfil, sabran de tu, tot. És a dir, no han establert que la mili torni a ser obligatòria, però estan trobant els camins perquè de facto... I això portarà amb el temps, perquè llavors, com que ens ha d'invadir Rússia, és que clar, però això seria perquè la gent sortís al carrer, que ja han sortit. Aquest fi de setmana hi ha hagut manifestacions a moltes ciutats alemanes, moltes de nens, de xicots i de pares de xicots i d'avis de xicots perquè contra això. Alfons, quina és la raó per la qual ara Alemanya, també França, potser altres països s'hi aniran apuntant, no? És un tema econòmic? És a dir, no volen... Volen tropes gratis? Què volen? Per què? No, perquè... Forma part d'aquesta onada de militarització? Sí, forma part de l'onada... Tenir més efectius disponibles? És a dir, a veure, clar, fixa't bé, si resulta que traiem diners de la despesa social i per comprar armament, per cert, nord-americà, és que les coses són demencials. Aquest és un altre per cert. Exacte. Llavors, si comprem això, llavors tindrem moltes armes i llavors necessitem gent que les agafi. Vull dir, clar, si jo no n'hi ha prou, si jo compro 2 fusells, l'important és que tu te'n portis un, perquè jo 2 no puc portar. Si fem tancs Leopard, jo necessito uns tanquistes. I no tinc gent, perquè, clar, els que fins ara tenia... A veure, les escoles militars el que fan és produir unes èlits militars, però la mà d'obra què? M'entens? Llavors la mà d'obra s'ha de buscar mà d'obra. I aquest és el mecanisme. Però és un mecanisme pervers, és un mecanisme traïdor. I això s'ha de dir en veu alta. I s'ha de dir perquè se n'enteni tothom, ja està bé. I això és el que està fent aquesta gent. Tots ells. De moment ho ha fet França, PAP, que diuen ells, després els alemans no, perquè a més hi ha una altra consideració, que el gran Emmanuel Todt aquest fi de setmana ho estava dient, ja hem parlat d'Emmanuel Todt, un dels millors analistes del món. Què està dient? A veure, una Alemanya armada ja sabem el que fa, Ja sabem el que va fer a la Primera Guerra Mundial, ja sabem el que va fer a la Segona Guerra Mundial. A veure si, com he dit alguna vegada aquí, si l'enemic el tenim dins. No ens invadirà la Federació Russa perquè no té cap interès. Però l'expansionisme alemany, jo crec que vaig dir que quan era molt petit... A veure si estan pensant justament en això. Cuidado, mira... Almenys alguns. Un alemany quan es pot... És a dir, menys polítiques a Alemanya que puguin estar imaginant això, pot ser, segurament. I els verds famosos també. És a dir, els verds famosos que abans estaven a prop de l'ecologia, el mig ambient i el feminisme, ara s'han posat una gorra. I un alemany, quan es posa una gorra, és un militar. Ostres, Alfons, deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí per tancar avui la jornada d'avui, perquè realment a mi m'indigna. No, és indignant. Arriba un moment en què és indignant. I lo més... Veurem si aquestes societats d'avui també suposadament, amb eines de comunicació, si es mobilitzen o no. Dius que ja hi ha començat a haver... Però potser no, perquè també estem en unes societats molt adormides. Molt adormides, sí. I te les van... Hi ha un parasitisme, és una cosa sorprenent. Mai hi havia hagut aquest sentiment de, bueno, és igual, no va amb mi. Això em porta a pensar en el concepte aquest de la granja humana, que també és un tema que igual podem deixar per capítols. O un famós llibre d'un gran pensador francès, Etienne de la Boétie, el gran amic de Montaigne, que va escriure un llibre que s'ha publicat a tot el món milions de vegades, que es diu la servidumbre voluntària, volontaire. Sí. És a dir, a la gent al final sembla que li agradi ser serp. Vull dir, sembla que li agradi sotmetre's a la dictadura d'una minoria i el que digui l'autoritat pertinent. És una cosa espantosa. Vull dir, no hi ha esperit crític perquè no s'ha potenciat, però no hi ha aquesta rauxa normal. Si els joves alemans s'han manifestat aquest fi de setmana és perquè són joves i encara tenen voluntat de fer-ho, però si no es condueix això, malament rau. Gràcies, Alfons. Família d'irreductibles, espero que el capítol d'avui, vaja, a mi m'ha
m'ha fascinat, com sempre, tot el que ens explica l'Alfons. La veritat és que, clar, acabem una mica tocats avui. Sí, inevitable. Perquè, clar, és que tot és una mica desastrós, no? I si a més hi afegeixes aquesta sensació que estem com perdent la capacitat de reaccionar, no? Al final, la capacitat de ser humans, no? Per això et deia abans això de la granja humana, no? En què ens estem tornant, no? Pues sí. Què passa aquí dins que no... Pues no passa res. Però bueno, no el pots. El problema és aquest, que no passa res. Va, escolta, fem una cosa. Posem punt final al capítol d'avui. Ens en falta un d'aquesta temporada, que hem dedicat a fer una visió del món, una visió profunda, analítica. L'últim capítol el dedicarem a repassar què ha passat en aquests escenaris que hem anat observant els darrers 2 mesos, quan ens vam posar en marxa. Alfons, també crec que seria molt interessant, en aquest últim capítol que ens queda d'aquesta temporada, saber com t'ho fas, és a dir, com el mètode, no? No, t'explicaré fins a on vulgui. Exacte, no m'ho expliquis tot. No, però només una mica, no? Per demostrar que anem més enllà del que diu un diari que, a més està subvencionat pel govern. Això, subscriviu-vos al canal dels Irreductibles, parleu de nosaltres, difoneu-nos, no? Que al final és difondre un grup de gent que vosaltres hi formeu part. Llegim els vostres comentaris. És difondre i mirar d'estendre un grup de gent que vol debatre, que vol saber què passa, no? Que té ganes d'intervenir en tot això, no de ser només un espectador. Escolta, Alfons, no sé, me'n vaig una mica tocat avui, però... Vinga, no passa res. Ara farem un cafè i ens animem. La setmana que ve un altre capítol. Vinga. Fins ara.